d'alçada de magatzems, entrem una mica en detall amb aquest tema que dona molt de sí i parlarem aquí d'això, de recepció de material, d'etiquetat, de moviments interns, de picking, packing i enviaments, també de ventes, etc. El magatzem i la logística es fa normalment amb un producte que es diu SGA, que és un sistema de gestió d'almacenes, sistema de gestió de magatzems, que optimitza recursos, temps, espai i processos. Redueix costos, redueix els errors, redueix les pèrdues i tot el que són ruptures d'estoc, de dir, escolta, tinc que ser un producte i no me'n queda perquè no era conscient de que no en tenia prou per servir les properes comandes. Tots aquests magatzems, tots aquests sistemes automatitzats de gestió del magatzem amb una PDA i un codi de barres ens permet fer recepcions, quan arriba un camió d'una compra, poder recepcionar tot aquest material, saber que arriba correctament, comptar-lo bé, quadrar-lo amb la comanda i l'albarà de compra i alhora gestionar la seva ubicació entre el magatzem, fer picking, que vol dir preparar tot el que són les diferents comandes, el packing list, que és fer dintre d'un enviament, fer una llista de què conté cada un dels bultos, tot això es pot fer bastant automàticament. Controlar la multiubicació també és important, és el que comentava abans, podem tenir un producte, moltes unitats en diferents llocs del magatzem. Les LRP que s'ha d'encarregar aquest sistema SGA de dins on puc trobar unitats d'aquest producte que estic buscant. I per suposar el control d'estocs en general. Totes aquestes fases que veiem aquí en aquest gràfic estan cobertes amb un sistema SGA que sempre hauria d'estar, lògicament, connectat amb el vostre RP. En aquest cas, per exemple, teníem aquest client de Rieju, que és un fabricant de motos, que a la seva web ens diu que fa temps que està des del magatzem de recanvis i productes acabats, surten a més de 20 països a través de les tendes de Rieju. Des del magatzem de logística de Rieju subministren material a més de 800 distribuïdors oficials. Això és el que diu aquest client dintre de la seva web. Aquí tenim posades aquestes màquines PDAs que ens permeten controlar les motos acabades, tot el procés de fabricació també, després la moto acabada, i aquesta moto acabada sempre sabem a quin magatzem està i quan s'envia. Alhora tenim un e-commerce que venem complements de motociclisme i recanvis, i tot això es gestiona a través d'aquest magatzem semiautomàtic, que tenim les PDAs, rebem la comanda, preparem la comanda, la servim i automàticament el sistema ho factura i genera tota la documentació d'enviament necessària.